un dels objectius que teníem és, i aquest és com, tant des d'una mirada, des de les persones, no? Que ho deia, no? Tant de les persones com de la comunitat, com dels propis productes, nosaltres no tenim una mirada, diguéssim, ara no sé trobar la paraula, no? Però activa, és a dir, creiem que les persones i els productes necessiten oportunitats, tenen altres vides, i no parlo igual d'una cosa que d'una altra, però, per exemple, una cosa molt, pensant en els productes, no? Tot allò que nosaltres al final tenim com a residu, perquè també generem residu orgànic, doncs ho transferim a una entitat que fa adob amb un sistema de cucs, una associació de l'ombricultura, que a partir d'aquí porta tot aquest adob en els camps dels horts urbans del propi municipi del Prat. Doncs, per exemple, treballem tots els residus, o sigui, tot el plàstic, tot això intentem reduir-ho, treballar a granel, o sigui, des del producte l'intentem allargar la vida i donar-hi totes les oportunitats, perquè la societat civil té moltes, hi ha molta gent que treballa amb tot això. És qüestió de crear els vincles, i amb les persones igual. Vull dir, avui vens en una situació com molt, com deia, d'un procés migratori tot recent, amb dificultats. Només és un espai on tu puguis descansar i tornar a trobar el teu espai, o crear-lo. Llavors això és com l'esperit de la botiga al final.